Jazz & Co presenta Dizzy Gillespie United Nations Orchestra. M'agradaria ser més conegut com un missatger que no com una figura llegendària, perquè molt sovint les figures tenen els peus d'argila. Les llegendes es poden difuminar, però si has contribuït d'una manera important a la música, la teva contribució no es difumina. Abans de ser conegut com a músic, em vaig fer una reputació entre els nois blancs com a dansaire. Acostumava a guanyar alguns diners en els balls blancs de Xero, Carolina del Sud. La meva especialitat era el ball anomenat Maluc de Serp. La dansa sempre ha format part de la meva música. El jazz va ser inventat perquè la gent pogués ballar. També la comicitat forma part del meu estil. La gent sempre ha pensat que sóc boig i jo ho he utilitzat per atreure l'atenció del públic. Per controlar una audiència, el millor és fer-lo riure. La meva música necessita ser escoltada, però també et fa bellugar el cap i els peus. Si no veig que el públic fa això, vol dir que no connectem. I jo vull arribar a l'ànima, i no solament a l'intel·lecte. Thank you.
Quan s'és jove, es malgasten moltes notes, però quan un es fa gran, s'adona que no n'ha de malgastar tantes, i per això en toques menys. Thank you.
Cada any estic molt temps fora de casa, però m'ho emporto totes les maletes, perquè allà on sigui m'hi trobo com a casa. Aquest any crec que han estat 35 setmanes de gira i més de 200 concerts. Thank you.
Charlie Parker i jo érem com dues gotes d'aigua. Quan tocàvem junts, de vegades no podia dir si era jo qui tocava o no, perquè les nostres notes eren tan acostades que en feien una de sola. Parker va definir els estàndards pel fraseig del bebop, la manera d'articular les notes. Thank you.
Thank you.
L'any 63 vam fer la campanya Dizzy Gillespie for President. Tenia un programa de desarmament, d'educació i sanitat gratuïtes i la meva intenció era fer ressaltar la necessitat que tenen les nacions de tot el món d'unir-se per poder aturar les guerres. Thank you.
El 6 de gener de 1953 tocava al carrer 45 en una festa que vaig fer en un local que es deia Smokies, juntament amb els meus amics, i algú em va trepitjar la trompeta, que va quedar torçada. La vaig fer sonar. Em va agradar el so i me'n vaig fer una amb aquella forma especialment per mi. I ja sempre més l'he tocada. I'm
Thank you.
Thank you.